Hola, soc Mònica Zon, esportista de la Federació Catalana de Vela, regatista del Club Nàutic Masnou i en aquests moments col·laboro amb la campanya Hissem la vela del canvi. Bé, el que a mi m'agradaria aportar és noves idees, noves iniciatives des de la perspectiva que m'ha permès tants anys d'experiència. Jo vaig començar a navegar als 8 anys al Club Nàutic al Masnou i he viscut diferents etapes ja com a esportista i ja com a periodista. El que més he après, el que més he pogut comprovar és que des de la base molt àmplia es poden treure bons esportistes. Llavors, dins dels diferents models que he anat vivint i convivint i anant comparant més o menys entre l'australià, el sistema britànic, el sistema francès, jo crec que el que ens acopla més a la vela catalana o el que ha tingut més èxit seria el model britànic. No? El model britànic consta amb una base molt àmplia, com la que podem tenir aquí amb els Optimis, i després una altíssima tecnificació en l'edat juvenil. Jo crec que el secret és aquest, que es donin moltes oportunitats, que es formi molt bé els nostres joves en edat juvenil, per als que vulguin donar el salt a classes olímpiques estiguin prou preparats. Aquest seria el model de tecnificació més alt que podem oferir en aquests moments. No vol dir que altre tipus de vela tingui cabuda dintre de la federació, però jo crec que hem de donar oportunitats a tots aquests joves que volen arribar a l'alt nivell, les oportunitats per poder arribar. Això passa per una tecnificació molt alta. Jo crec que aquí a Catalunya tenim recursos, tenim mitjans per poder-ho assolir, i jo crec que dins del projecte d'Hissem la vela del canvi hi ha gent preparada, gent amb experiència, gent que sap escoltar, i jo crec que aquest és el missatge més important i pel que heu d'apostar d'Hissem la vela pel canvi.